Ara anem a casa a preparar el dinar. No, primero una Vamos a cenar. Primero poner la huella. Y sacar algo, Aspetta, limpiare un altro giardino. La tindrà l'aigua i dins. Jo crec que sí. Jo crec que l'aigua estarà perdida. Sí, pare. Igual perquè s'estan xurrint. Hem dit la veritat. Igual si estan xurrint. Perquè abans estaven junts i no remien. Quan tu t'haves posat, tu te'n recordes? Estaven els dos solters. Sí? Sí. Però el soltaven quan estaven allí els famós.